Doncs avui ens quedem a casa, ens quedem a Montblanc, perquè aquest dissabte ha tingut lloc la gala d'elecció de la Princesa i Sant Jordi 2026, d'aquesta nova edició de la Setmana Medieval, que serà la 39a edició. Tenim aquí als estudis amb Matías Martí, que ell és el president de l'associació, juntament amb la Princesa i el Sant Jordi d'enguany, que són la Joana Pérez i en Roger Esplugues. Benvinguts a Carrer Major. Bona tarda, gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Comencem pel començament, Matías. Comencem parlant una mica d'aquest primer esdeveniment que podríem dir que és, no sé si és el tret de sortida, però bé, és la falca del tret de sortida de la futura Setmana Medieval. Bé, no és l'esdeveniment més important per nosaltres, però és el segon. O sigui, el més important per nosaltres és la llegenda, però el segon més important acte nostre com a associació és l'elecció. I això és donar també el tret de sortida, ara que ja tenim els protagonistes, aquí acompanyats amb Sant Jordi i la Princesa, sempre és un honor cada any anar acompanyats d'ells. També tenim rei i reina, que hi vam estar, el diumenge passat vam estar tots junts fent ja les fotos de la roda de premsa i tota la família real escollida també el passat dissabte. Enguany, com deia, 39a edició, ja sabem les dates, del 18 al 26 d'abril. Ha sigut una elecció, una gala diferent. Expliquem-la, perquè clar, abans hi havia molt de secretisme, no es podia saber, sabíem que seria una gala diferent, més televisiva. Enguany, doncs ara ja la podem veure a la carta, TAC 12. Quina era la novetat? La novetat era que era tot nou. La novetat era que passàvem d'una gala típica dels últims anys, on es va fer alguna remodelació, sobretot el tema del vot en pandèmia, gràcies també a TAC 12, que ens va ajudar molt en aquest tema, però que al final hem decidit donar-li una volta. I al ser televisiva hem volgut anar més a un espectacle televisiu, perquè els que estem allà al pavelló en directe sí que està bé, però des de casa hi havia moments que es feia passat, i hem volgut donar una mica un altre ritme i un altre dinamisme. Crec que està molt bé, la gent està molt contenta, ells mateixos manifesten que s'ho van passar molt bé, que va ser molt divertit, i això és important, perquè els protagonistes, tot i que a la gala eren els protagonistes, eren ells. Llegenda visió, que això ja ens dona un aire europeu, que després ja farem aquesta falca, no?, cap a aquesta obertura poder també al món. Bueno, ens va anar molt bé, realment la idea que ens va portar Factoria Baran va anar per aquí, de dir que hem de parlar d'Europa, doncs fem-ho ben fet, parlem de llegenda visió en tema europeu. També diré, i ens omple d'orgull, que Europa ens va mirar, i no és el fet de dir l'acudit de dir Europa ens mira, no, tenim imatges, tenim fotografies dels companys de Bessel, dels companys de Furstenwald, dels companys de Montsau, que ens enviaven fotos mirant-se per seu ordinador el programa de TAC 12, i això encara ens omple més d'orgull. Bé, de fet, no cal parlar-ne gaire, però sempre hi ha algú que poder, ara avui ens sentirà per primera vegada, ens veurà per primera vegada, i poder dirà, ara què passa amb Europa? No? Vull dir, a veure, la Setmana Medieval, Montblanc, les muralles, tot bé, molta gresca i xerinola i la llegenda, però clar, és que vosaltres ja porteu temps que esteu treballant per fer aquesta ruta europea de Sant Jordi. Bé, portem molts anys. Això es va iniciar l'any 2000, i s'han fet diferents intents amb diferents formalitats, però cap ha arribat a bon port. Ara sembla que sí, portem ja 4 anys que sembla que hem trobat el fil conductor per agermanar-nos tots i hem creat ja l'associació, o sigui, l'associació està creada ja, es va crear el passat mes d'agost a Alemanya, i a partir d'aquí treballar per de cara al 2027, l'objectiu és presentar a Luxemburg tota la documentació pertinent al 2027 perquè ens otorguin la ruta europea. No és qualsevol cosa, o sigui, quan tens el segell de ruta europea, el Camino de Santiago, el camí de Sant Jaume, és ruta europea. Doncs, clar, aquestes dimensions són unes altres, no? Allò són paraules majors comparat amb nosaltres, però seria un orgull que Montblanc tingués un segell d'aquestes característiques. O sigui, al final, la Setmana Medieval segueix treballant per posar Montblanc al mapa, no només a Catalunya, no només al país on vivim, sinó a Europa. Ara donarem veu als protagonistes d'aquesta Setmana Medieval, com són Sant Jordi i la Princesa. L'únic que et vull preguntar és quin és el requisit que hi ha per ser candidat a fer aquest rol en aquesta Setmana Medieval. De Sant Jordi i Princesa? Sí, exacte. El requisit és que els princeses compleixen 18 anys, és l'any que compleixen 18 anys, Sant Jordi és que compleixen 21.
i l'altre requisit és la voluntat pròpia de cada un d'ells de voler-s'hi presentar i ser valents, perquè pujar a aquell escenari, i això ens ho diran ells, realment s'ha de ser molt valent, i és l'ànima de la festa. O sigui, nosaltres seguim treballant i seguim lluitant, i amb ells els deia al dematí que vaig estar amb tots ells, realment va ser fantàstic perquè els vaig veure tot el dia, totes 8 persones molt units, molt conversant molt amb ells, i això va ser és molt bonic, t'omple molt, i els hi vaig dir amb ells, dic que ara jo us estic aquí fent una explicació del que és la festa, del que heu de demostrar, el que heu de fer. M'agradaria que uns anys ho féssiu vosaltres, això, perquè són el futur, o sigui, nosaltres hi som de pas, tots hi som de pas en una associació, no? Però realment el futur, no només de la festa en si, de Sant Jordi Princesa, sinó el futur de portar la festa, de seguir tirant la festa endavant i que vagi sumant anys, l'any que ve en farem 40, és d'ells. Doncs vinga, passem a aquest Sant Jordi i a la princesa, en Roger Esplugues, com dèiem, i la Joana Pérez. Primer de tot, enhorabona. Merci, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Perquè eren 8 candidats en total. De fet, hi havia 5 nois, 3 noies, i com ho vau viure i com vau sentir de sempre, no? Això que sentim any rere any, com vivíeu aquesta festa, la llegenda, i ser els protagonistes, que això, com diu en Matías, fa una mica també de respecte. Doncs la veritat que fa respecte, però també fa molta il·lusió i veus que t'han triat i dius, doncs, és de veritat. De petit ho veus, te'l creues pel carrer, li demanes fotos, bueno, i de no tan petit, l'any passat mateix també n'hi vaig demanar, no? Però amb una il·lusió que dius, ostres, ara seré jo, no? I és allò que venen a l'escola i fas preguntes, i jo ja li vaig preguntar, què s'ha de fer per ser Sant Jordi? Em va dir, doncs, quan tinguis 21 anys t'arribarà la carta, no? I clar, em va arribar. I amb molta il·lusió te la mires no sé què i clar que t'hi vols presentar. Arriba la carta i ho tenies clar. I tu, Joana? Home, jo també, jo la gala de dissabte la vaig viure amb moltíssima il·lusió. O sigui, em van dir que era princesa i al principi no m'ho podia creure, realment. I res, després ho vaig anar pensant i em sembla preciós tenir aquest paper en aquesta festa, perquè em sembla... Bueno, és això, és una cosa molt del poble, molt que tothom fa des de la voluntat de voler participar-hi, de voler sumar, no?, en tot això. I ja des de petita que hi tenia doncs, un paper i ara poder-ho fer d'aquesta manera doncs, és un orgull. Joana, tu, pel que hem escoltat, no? Qui vulgui repescar aquesta gala, com dèiem, es va emetre en directe, però ja està penjada a TAC12. I jo, fent una mica el tafaner, he vist que us van fer portar un objecte que per vosaltres no simbolitzés el vostre vincle amb aquesta setmana medieval. Què vau portar cadascun? Jo vaig portar un coixí de les agulles, que és de la meva àvia. La meva àvia, que a casa meva sempre ens ha fet els vestits medievals, que portem doncs, tant a mi, als meus cosins, amb uns pares, i em va semblar un objecte doncs, que realment em vincula molt amb la setmana medieval, no només perquè forma part d'aquests vestits que portàvem tots, sinó també perquè perquè la setmana medieval no és només la festa, sinó també és tot el que cadascú viu a casa seva i la versió que tenim tots, no?, de tots els actes on participem i així. I a la meva família doncs, es viu bastant. I aquesta tradició, doncs, traslladar-la aquí i explicar-la m'ha semblat molt bonica. I tu, Roger? Doncs jo vaig portar una ferradura perquè de ben petit, abans de caminar ni res, els meus pares me van pujar al carruatge, aquell de fusta que vam els del poble, i vaig començar allí, no? I quan vaig aprendre a muntar també de ben petit, doncs ja vaig muntar amb els del poble, després vaig muntar de cavaller, i sempre ho he viscut del cavall, no? I per mi representa la festa, no? Despertar aviat, anar a l'hípica, vestir els cavalls, vestir-te tu, i acabar la festa i dir, ostres, encara he de tornar a anar a guardar el cavall. Vull dir, és una responsabilitat, però ho fas amb ganes perquè és el que t'agrada, no?, al final. Matías, ara estiro una miqueta perquè de les novetats que ja sabem és també aquest cartell, no?, que sempre esperem, què hi haurà d'enguany de diferent, quines coses sumen, quines coses malauradament resten, quines coses tornaran, i el cartell és una de les novetats. I justament hi ha un cavall. Sí. Vam demanar a l'Alberto, que l'any passat ens va portar totes les xarxes durant la festa, i li vam agrair doncs, per oferir-li que fes el cartell. I realment, quan ens va per fer la proposta, no va caler dir res, o sigui, la imatge és molt potent. Ell va dir, com puc superar-lo de l'any passat, perquè recordem tots el cartell de l'any passat era molt maco, i s'ho va treballar.
s'ho va treballar de valent i crec que ha agradat molt aquest cartell. Fins i tot avui dilluns passat en xarxes socials va sortir l'agraïment d'Alberto a la gent de Montblanc, a la gent de la Setmana Medieval, i explicant el que els companys van explicar l'altre dia dalt de l'escenari. Realment, quan t'expliquen això, pell de gallina. Roger i Joana, va, seguim amb alguna pregunta més abans de posar punt i final a aquest tastet, no? Perquè ja dèiem abans, quan ens hem trobat, que passareu per la ràdio alguna altra vegada, perquè teniu una agenda molt plena, això ja és el tret de sortida que dèiem. Quin és l'acte o dels actes que més il·lusió us fa viure per primer i únic cop a la vida com a Sant Jordi Princesa? Doncs jo, per mi, la llegenda, perquè és l'acte... Bueno, importants ho són tots, no? Important no seria la paraula, però l'acte doncs potser que més pes té, o digueu com vulguis, però l'acte per excel·lència més montblanquí que hi pot haver, no? I viure-ho com a Sant Jordi, doncs la llegenda, sense cap mena de dubte. I tu, Joana? Jo també. Jo crec que la llegenda, perquè al final és això, és com l'acte per excel·lència d'aquesta setmana medieval, i també el fet d'anar a les escoles i a la llar d'infants i tot amb els nens em fa una il·lusió boja. Això és un clàssic, Matías? Cada any... És que ho han viscut, és que ells han viscut això amb Sant Jordi i la Princesa. I realment tots els que han anat passant de fa molts anys volen aquest moment perquè ells recorden quan venia Sant Jordi i la Princesa. I és així. Sí. I tots Sant Jordi i totes les princeses cada any ens diuen el mateix. No, la llegenda, perquè és l'acte emblemàtic, o sigui, la Setmana Medieval existeix perquè hi ha una llegenda. Però a les escoles és la il·lusió, no? I després hi ha l'altre que viuran ells després perquè tots recorden un cop passada la festa les comitives amb els bufons davant. Els bufons fan dos voltretes i se'ls miren amb ells. Fan dos voltretes, es giren i es miren amb ells. A veure què diuen ells, no? I ells els fan la rialla, i per ells és constant, perquè els petits viuen de Sant Jordi i Princesa. Ja després enganxo amb en Matías i li pregunto per les novetats del cartell i d'aquestes coses que comentàvem, però ja us faig l'última pregunta. Us ho pensàveu quan éreu allà dalt l'escenari? Clar, no veieu com actuen els altres, però els que ho hem vist, que també hem vist que tothom ho va fer molt bé. Vull dir que, de fet, hi ha molt de talent. Algunes veniu més del món del teatre, d'altres poder no, poder les ganes, el coratge, no? La il·lusió de ser per una vegada a la vida doncs, la princesa o el Sant Jordi. Us ho pensàveu o realment dèieu, mira, jo ho faig i peti qui peti? Jo anava super a cegues, O sigui, jo no m'ho esperava gens, ni al moment de fer el monòleg, ni al moment de dir-nos els escollits. No ho sé, jo estava superconvençuda de que les tres ho havien fet el millor que havien pogut i que les tres ens ho mereixíem moltíssim. I jo anava sense cap mena d'expectativa. I després, home, supercontenta. Clar, jo també tenia molt clar que els 5 ho havien fet perfecte i, clar, dius, doncs entre 5, no? Al matí, ja ho vam comentar entre nosaltres, doncs tenim un 20%, no? Un dels 5 sortirà, puc ser jo, podeu ser altres, no? Però, bueno, estàvem esmorzant, no? Doncs un d'aquesta taula serà. Però no sabíem qui, no? La possibilitat hi era, però clar, no t'ho esperes. És això, un 20%, ens comentàvem entre nosaltres. Doncs bé, aquest 20% va ser teu. Matías, ja per anar tancant, hi ha canvis, sabem tots, això sí que ho sabem, les obres de Sant Francesc doncs, han condicionat l'agenda cultural, política, tot, i el sopar medieval se'n ressenteix. Com ho porteu? Bé, sincerament, sap molt de greu, i em sap molt de greu per ells. O sigui, jo tinc un Sant Jordi i una princesa, quan ja era president, que em diuen sempre que els dec un sopar, ara ja en tindré 2 que em diran que els dec un sopar. L'any de la pandèmia que no van poder fer sopar, es van quedar a la Carla i el Marc sense sopar, i ara en tindré 2 més que em vindran cada any. Matías, ens deus un sopar, perquè és cada any que venen, cada any me venen a trobar. Matías, ens deus un sopar. I els dos ja recordo també, perquè hi ha una cosa que sí que puc dir, el carinyo que els hi tens a Sant Jordi i la Princesa, els que he estat jo des que estic en Junta, venen, te saluden cada any, tinc una foto cada any amb les princeses que han sigut princeses durant les festes en què jo estic com a president, i són aquells records que et guardes, no? Són aquells records que queden. Doncs sí, doncs no tindrem sopar, me sap molt de greu per ells, però moltíssim, però el sopar no deixa de ser una cosa, o sigui, si no tinguéssim llegenda seria el problema, però com que si no tinguéssim llegenda no hi hauria setmana medieval, doncs l'important és la llegenda. A partir d'aquí,
viurem un any, passarem un any i d'aquí un any suposo que tornem a tindre Sant Francesc. Aquest és el problema que tenim aquí a Montblanc, que desapareix Sant Francesc i tenim un problema. Però Sant Francesc no només és un problema pel sopar, sinó que és un problema per molts actes que hi celebrem. A partir d'aquí, com a novetats, tot el que tenim a Sant Francesc ho traspassarem a l'espai del pàrquing de Santa Tecla, allí on antigament fèiem els jocs medievals. Aquell espai quedarà tot ballat per poder fer la cantata, per poder fer un espectacle nou que recuperem després de 25 anys, que són els escacs gegants. Tornem a l'espai de la Parellada, que l'any passat va ser un èxit, i les altres novetats que a poc, doncs, tu i jo anem parlant i segur que em trucaràs perquè expliqui més coses. Però molt contents i moltes ganes de viure aquesta 39a Setmana Medieval. Sí, però que no vull deixar que diguis que heu aconseguit, no?, que el Festival Jordi Savall tingui lloc a la Setmana Medieval. Bé, és un dels actes... Realment, es va tancar la negociació el dissabte al dematí, ho vam poder anunciar dissabte a la gala i estem molt orgullosos d'un espectacle d'aquestes dimensions. O sigui, que tindre un espectacle del Festival Jordi Savall a Montblanc culturalment és impressionant. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut ja aquí a la ràdio, per ja ser els protagonistes d'aquesta 39a Setmana Medieval. Matías Martí, president de l'Associació Medieval de la Llegenda de Sant Jordi, nom ben llarg, tal com va comentar-te el company, Joana Pérez, la princesa d'enguany, i Roger Esplugues, el Sant Jordi del 2026. Que vagi molt bé i, com deies, seguirem en contacte, seguirem parlant-ne. Moltes gràcies. Merci.